Estem gravant, doncs benvingut, Xavier. Realment estic molt content d'haver pogut contactar amb tu i ben bé, val a dir que va ser un rècord absolut, que em vas contestar el correu, no sé si 2 minuts, 3 minuts després d'haver-ho enviat. És a dir, sembla que és un rècord absolut que ningú m'havia contestat un correu tan de pressa. Ell és en Xavier, Xavier Verdaguer, és un emprenedor social. Fa molt poquet temps vam poder gaudir també a l'Institut del Pla de l'Estany, INS Pla de l'Estany, dintre de tot el que serien les activitats programades per l'Eduquem en Família. Doncs benvingut, moltíssimes gràcies i una mica la idea és plantejar-te unes 3-4 preguntetes per veure una mica la teva visió, la teva opinió de tot això que està passant ara, que em sembla que ningú s'esperava i crec que la teva opinió serà important saber-la i conèixer-la. Així que moltíssimes gràcies per estar aquí. Gràcies a vosaltres, un plaer de veritat i tant de bo sigui d'utilitat. Sí, no, i tant. Val a dir una mica, si vols fer una miqueta d'on vens tu, perquè així el presentes, segurament el presentaràs tu molt millor que no pas jo. Molt bé, doncs mira, jo em considero emprenedor de tota la vida i per mi emprenedor no és només algú que munta una empresa i, per tant, després d'anar al notari ja es pot considerar emprenedor. Això també ho és i jo ho he fet moltes vegades i he muntat forces empreses, sobretot de base tecnològica, per la meva formació també com a enginyer. Però per mi l'emprenedoria és una actitud que es basa en, on altres veuen problemes, tu detectar oportunitats i convertir-les en projectes o en somnis i lluitar per ells. I això a vegades surt bé, a vegades no, però és com una actitud a la vida que jo he intentat adoptar en tot el que faig. Per tant, per presentar-me això com a emprenedor en sèrie, perquè he anat muntant diferents iniciatives, o sigui, no només tinc, diguéssim, un projecte empresarial, sinó que he anat muntant diferents. Ho he fet sempre fins al 2008 des de Catalunya, des de Barcelona, i ara fa uns més de 10 anys ja me'n vaig anar als Estats Units, inicialment per estudiar un mes a la Universitat de Stanford, que em van acceptar per fer l'Executive, que és un programa d'alta direcció, i després d'estar allà en aquell entorn que tothom segurament coneix perquè és on han nascut i crescut empreses com Google, Apple, Facebook, Instagram, tot el que fem servir al mòbil, WhatsApp, tot això ha nascut i ha crescut allà, doncs vaig decidir quedar-me per aprendre d'aquell ecosistema. Vaig començar primer muntant una empresa de roba intel·ligent i ara ja fa 8 anys que amb un altre grup d'emprenedors vam fundar Imagine, que és un centre d'innovació, que ajudem a les empreses a innovar i a preparar-se per aquest futur canviant que tenim i incert. I és la meva principal dedicació actualment, dedicant-me a la innovació des del Centre d'Innovació Imagine i treballant per empreses de tot tipus de sectors i disfrutant molt. I també treballant molt amb gent jove que ens dona l'energia i a vegades també la visió de cap on va el futur. Perfecte. Jo crec que una de les primeres preguntes claus, una mica per la teva formació també com a enginyer informàtic, no? I una mica amb l'empresa una mica ubicada ahir a Silicon Valley, jo crec que la pregunta seria com és que estant en l'era en la que estem tecnològica a nivell de... Com és possible que no hem pogut detectar aquesta crisi, no? Si estem interconnectats, no? Com és que no... No? No ho sé, no sé si m'entens. Sí. No, és que és sorprenent, És sorprenent. Mira, ahir comentava jo amb el meu pare que si ens haguéssim posat el tràiler de la pel·lícula del 2020 a les campanades del 2019, ningú hagués cregut que això hagués estat possible, no? Tot el que ha passat amb el que portem d'any. Per tant, sembla mentida que amb tanta tecnologia i amb tanta innovació que hi ha que no s'hagi pogut preveure alguna cosa així. Jo crec que dues reflexions al respecte. La primera és que això demostra que estem davant d'un futur molt incert i que, per tant, tot canvia molt ràpid i amb aquesta globalització que tenim
doncs potser coses que en altres anys haguessin tingut una velocitat menor, ara són canvis molt ràpids. Fixeu-vos, apareix un problema, una epidèmia en un petit lloc de la Xina i de sobte, en molt poc temps, està a tot el món, no? I això és fruit també de la velocitat en què va tot i de la globalització i de com ens movem. Per tant, primer, el futur és molt incert i ja ha quedat molt demostrat i això és una cosa que hem de reflexionar tot, sobretot la gent jove, no? Que segurament pot tenir cert vertigen davant d'aquest futur que no saps com serà i ens hem d'acostumar tots a saber que tot pot canviar d'un dia per l'altre, per tant no hi ha res establert. Però, per altra banda, també jo crec que realment sí que en certa manera s'hagués pogut preveure. O sigui, ara, avui en dia, hi ha molta tecnologia, moltes tendències que ens poden fer preveure moltes coses. I jo recomanaria als alumnes que, si poden, busquin a internet un vídeo del 2015 del Bill Gates. És un TED que va donar, una xerrada, un TED Talk, i tu mires aquest vídeo, és un exercici que poden fer, és un vídeo curt, és una xerrada molt interessant, que deu durar uns 8-9 minuts, i ell realment prediu això i diu que el gran risc que té la humanitat no són les guerres, que també, però no és el principal risc, sinó que és precisament les pandèmies per virus com els que hem tingut. I tu veus allò i dius, ostres, com és possible que ningú li hagi fet cas, no? Quan precisament és un senyor molt rellevant. Doncs jo crec que realment un problema que tenim en la societat és que segurament fem poc cas als experts o fem poc cas a aquelles coses que sembla que no ens hagin d'afectar a nosaltres. Quan escoltin els alumnes aquest vídeo veuran que ell parla molt dels casos que va haver a l'Àfrica amb l'Èbola i amb altres epidèmies que no van arribar a ser pandèmies, però com que semblava que allò era Àfrica i sembla que això no va amb nosaltres, doncs potser no li hem fet gaire cas. Però és que, escoltant aquella xerrada, jo crec que ara, més que mai, se li hauria de fer cas d'exactament el que diu, perquè ell no només ho prediu, sinó que, a més, diu què hauríem de fer per preparar-nos per possibles problemes com aquests, no? Per tant, bé, dues reflexions, futur incert, però, per altra banda, s'ha de fer més cas als experts i potser no tant als polítics o la gent que té uns discursos potser massa banals. Molt interessant. Creus que hi ha alguns sectors que han sortit beneficiats dintre d'aquesta situació en la que estem? Sí, sens dubte, sens dubte. Això com tot, sempre que hi ha una gran crisi hi ha qui pateix molt i hi ha qui en treu noves oportunitats. No cal parlar de qui patirà més en aquesta crisi que tenim i que tindrem, perquè serà una crisi molt bèstia, però d'entrada fixeu-vos en el sector del turisme, no? O sigui, quantes indústries o negocis relacionats amb el turisme doncs ho passaran molt malament. Imagineu-vos els hotels, agències de viatges, restaurants, botigues que viuen en gran part del turisme. Tot això ens afectarà molt al nostre país, també, que el nostre país en gran part viu també del turisme. Però també hi ha sectors que se'n surten beneficiats. Sense anar més lluny, fixeu-vos, tot el que té a veure amb el delivery, amb l'entrega a domicili, empreses com Deliveroo, Glovo, Amazon, aquestes empreses que ja fa temps que estan treballant l'e-commerce i que basen els seus serveis en la compra per internet i en servir a domicili, doncs ara són els que tenen més feina que mai, no? Jo soc soci de Glovo, per exemple, i tot i que és una empresa molt qüestionable, però és una empresa que ara mateix té més feina que mai, no? I són pràcticament els únics que corren per la ciutat, no? Els Glovers que entreguen paquets o coses d'un lloc a l'altre. Per tant, hi ha serveis que sí. Crec que també tot el que té a veure amb els serveis digitals, continguts digitals, aprenentatge digital, doncs també té una gran oportunitat ara, no? Pel fet que tot el que circula a través per internet i que no requereix de sortir al carrer i exposar-se, doncs anirà bé. I fins i tot jo crec que sectors que estan molt tocats i que ho passaran molt malament, com el sector cultural, no? O sigui, evidentment, no podràs anar a un concert, gent que es dedica a fer obres de teatre, inclús els grans esdeveniments d'oci, doncs ara mateix ho passaran molt malament, però també aquells que sàpiguen
convertir aquests problemes en oportunitats i reinventar els formats, reinventar els models de negoci, doncs també en trauran oportunitats. Per tant, jo diria que, com tot, aquí es demostrarà qui té actitud emprenedora i qui sap convertir en oportunitats el que d'altres només ho veuen com problemes catastròfics. Creus que estem a les portes d'una, potser no sé, revolució industrial, entesa com el que coneixem com a revolució industrial, però s'assemblarà una mica perquè una mica, tal com parles, sembla que anem cap aquí, no? Sí, de fet ja estàvem entrant ara a la quarta revolució industrial, no? En aquesta revolució molt basada en el que ens oferirà la tecnologia i el que farà la tecnologia que fins ara fèiem els humans, no? Fixeu-vos, tot el que està venint en robòtica, tot el que està venint en intel·ligència artificial, són coses que ja les teníem aquí. I això ja estàvem provocant canvis molt forts en tota la societat. Sense anar més lluny, es diu que en l'automoció, o sigui, en la indústria de l'automòbil, hi haurà més canvis en els propers 10 anys que en els últims 100. No? Això també et demostra la velocitat en què estan entrant aquestes tecnologies emergents i exponencials. Però, clar, amb aquesta sacsejada que hem tingut al món, potser aquesta revolució no només produirà grans canvis tecnològics, sinó que jo crec que aquests canvis tecnològics han de donar també solucions als grans problemes socials que tindrem. O sigui, una mica el meu punt de vista, i és una opinió personal, és dir, aquestes tecnologies exponencials que venen ens provocaran també problemes socials exponencials. I alguns s'han quedat molt de manifest ara, com és, per exemple, l'atenció a la gent gran. Evidentment, fixeu-vos, la societat ja fa temps que s'està envellint, cada cop ens morim més tard, cada cop ens jubilaran més d'hora, sembla. Per tant, cada cop tindrem més gent a qui s'hi haurà d'atendre. I ara estem atenent a la nostra gent gran perquè té, evidentment, un risc amb tot el del coronavirus, però més enllà d'aquest virus, cada cop tenim més gent gran que haurem d'atendre d'alguna manera. Per tant, jo crec que aquesta revolució s'hauria de basar molt en posar totes aquestes tecnologies en mans dels problemes socials que tindrem i que seran molts i molt grans. Perfecte. Última pregunta, ja no robem més temps, que segurament has d'estar molt enfeinat també. Tens una fórmula màgica o almenys un missatge esperançador de com podem sortir d'aquesta crisi? Tu que ets una mica aquest emprenedor social, ens pots dir la recepta màgica? És difícil? Mira, jo crec que ningú té la fórmula màgica ni la vareta, no? Però per si pot servir d'algú, potser la meva experiència emprenedora als vostres alumnes i als companys que m'estiguin escoltant, dic que ara més que mai ens cal l'actitud emprenedora. I que aquesta actitud emprenedora, com et deia abans, es basa molt en saber convertir els problemes en oportunitats i, per tant, jo aconsellaria molt a tothom, sobretot a la gent jove que estigui escoltant aquestes paraules de que tinguin aquesta actitud, de dir, ei, davant de cada problema, mireu també quines oportunitats es generen i potser també com a actitud emprenedora, davant d'aquest futur tan incert i que hem vist ara que tot pot canviar d'un moment a l'altre, doncs potser una recomanació que és quasi com un estil de vida, no? Que jo sempre dic que un ha de viure la vida i ha de viure cada dia de la seva vida no com si fos l'últim dia, no? Que és el que ens han vengut sempre, sinó com si fos el primer. Com si fos el primer dia de la teva vida, no? I que ho has de fer vivint i treballant i dedicant tota la teva energia en allò que t'apassiona. Per tant, potser una recomanació, més que fórmula secreta, és explora què t'agrada, explora què t'apassiona i quan ho descobreixis, posa tota l'energia en allò i treballa cada dia i aixeca't cada dia treballant en allò amb passió i com si realment el primer dia de la teva vida. I com ens deia el Miquel Martí i Pol i el Pep Guardiola, doncs això et demostra que tot està per fer, tot és possible i, per tant, si cada dia és el primer, doncs cada dia tens una nova oportunitat de fer-ho. O sigui que, per mi, aquesta és la fórmula, de viure cada dia com si fos el primer dia. Doncs moltíssimes gràcies. Amb aquestes paraules jo crec que és un bon comiat, un bon final. Moltíssimes gràcies per atendre'ns. T'ho dic en nom de tot l'alumnat també de l'Institut Josep Brugulat. I esperem veure't, a veure si ben aviat ve en l'IFEST
on hem participat, o bé també en alguna xerrada prop d'aquí a Banyoles. Moltíssimes gràcies, Xavier. Tant de bo. Moltes gràcies a vosaltres, molta sort i molta salut també, que ens cal molt. Gràcies. Igualment. Gràcies.